Viatge a Orient. Amb aquest nom i aquest mateix propòsit es presenta la nova exposició del Museu Diocesà, que sense bitllets d'avió ni necessitat de passaport trasllada als visitants a l'exotisme, la fàbula i el paisatge de la cultura oriental a través de l'art i de la fotografia. Olis d'artistes tan reconeguts com Fortuny, Sorolla, Marriera, entre d'altres, mostren la visió pictòrica d'aquest Orient, vist des d'Occident, i es combinen amb les fotografies que el pare benedictí Bonaventura Ubach va fer en els seus viatges a destinacions de la geografia de l'Antic Testament. La mostra inclou també altres elements que complementen el discurs, com unes àmfores de la catedral al costat d'una obra de Fortuny o un braçalet Marriera que acompanya una odalisca d'aquest. Pintura, fotografia i elements materials que ofereixen un diàleg a l'espectador per reflexionar entre l'Orient real i l'imaginat. En la parte pictórica vemos efectivamente una mirada que, querámoslo o no, es en cierta parte siempre fabulosa. Fortuny, por ejemplo, emplea la técnica de tomar apuntes en vivo y luego terminar las obras en el taller, pero aunque estén los espacios que posteriormente pinta, al fin y al cabo hay una recreación estética, más o menos fiel. Sin embargo, en el caso del padre Ubach, el punto de vista inicial es absolutamente distinto, es voy a conocer lo que hemos leído, porque vamos a comprender el Antiguo Testamento, vamos a comprender lo que somos a través del examen directo y personal de las fuentes, lo que le posibilita el entendimiento y el acercamiento del otro. La Basílica de la Mercè o el Museu de Montserrat són dues de les 6 entitats prestadores que han fet possible aquest viatge a l'Orient, un recorregut que continua a la sala capitular de la Catedral de Barcelona, on el visitant hi trobarà més objectes relacionats i la pintura d'una ciutat àrab de Tomasi. L'exposició romandrà oberta per a tot aquell que ho desitgi fins al 22 de maig.